hem de començar a posar-nos en moviment. Mocadors negres al coll i conèixer tanta gent. L'any que vam sortir al carrer per tornar-los a dir que no. Per mi, la principal aportació estratègica d'en Carles ha estat fer que el país superés el regionalisme conservador i encarés de manera decidida la lluita per la independència, que no és res més que la confrontació amb l'Estat i una lluita per una ruptura democràtica. I el Carles ja sempre parlava de la necessitat d'un moviment més ampli. Ell posava l'exemple del Mir xilè, ho recordo perfectament. En Carles, com molta gent de la seva generació a l'entorn del sant provisional, sempre tenien una paraula concreta per una situació determinada. Per exemple, independentistes dels països catalans. Organització, el nom d'aquesta organització va trencar esquemes, però també era tota una declaració de principis. La idea que sonava és que no només cal denunciar l'operació que patim, sinó també cal combatre-la a tots els mitjans al nostre abast. A la seva iniciativa trobem la lluita contra la Constitució espanyola, la construcció d'un eix antirepressiu, l'estructuració de l'MDT com a moviment ampli, amb un suport explícit a l'existència i accions de terra lliure. Bé, benvinguts a tots i totes. Gràcies per ser aquí. 1969 és un any que va començar amb un estat d'excepció. El franquisme es veia assetjat especialment pel moviment estudiantil i també l'obrer, que amb l'ocupació del rectorat de la Universitat de Barcelona, amb llançament de bust de Franco i de la Rojigualda balcó avall, havia estat el detonant d'aquella suspensió de garanties del règim. Els estudiants actuaven, esclar, pel rebuig a la dictadura i per molt més, inspirats com estaven per tot el cicle de revoltes que l'any anterior, el 68, havia s'accecat arreu del món. 1969 és també l'any que Franco nomena Juan Carlos el seu successor, de l'arribada de l'home a la lluna i del Festival de Woodstock. I el 1969 també és l'any en el qual es va fundar el Partit Socialista d'Alliberament Nacional, el PSAN, i amb ell l'independentisme modern, el de la tríada independència, socialisme, països catalans. La fundació va anar a càrrec d'un grapat de militants i simpatitzants del Front Nacional de Catalunya, principalment els seus sectors joves i universitaris, entre els quals s'hi comptaven Carles, però també altra gent que han estat grans referents, com ara les germanes Eva i Blanca Serra, en Josep Ferrer o en Jordi Monés. I no gaire més. La clandestinitat, esclar, ho dificultava. Segurament no arribaven al centenar en aquest moment fundacional. I tanmateix, van posar la llavor d'un veritable fenomen polític de masses, l'independentisme d'esquerres, un corrent que ha sacsejat el país des del punt de vista cultural, social i polític en el darrer mig segle, i del que han participat desenes de milers de persones en un moment o altre, d'una manera o altra. Una modernització que passava per incorporar l'anàlisi marxista de classe sobre el fenomen nacional. La relació entre classes socials i el fet nacional es va situar al centre del nou independentista. I amb major o menor pes, segons les èpoques i les organitzacions, ja mai ha desaparegut de les anàlisis que emanen de l'independentisme d'esquerra. La nació no existeix al marge de la lluita de classes, sinó que aquesta s'hi entrelliga, i així s'expliquen les diferents èpoques del catalanisme i de la construcció nacional. Aquesta modernització del nacionalisme català també passava per incorporar el conjunt de l'àmbit lingüístic als països catalans com a nació i reivindicar, i es feia amb aquesta terminologia. No es va fer com un simple afegitó a Catalunya, sinó que en el mateix moment de néixer el modern independentisme ja eren ben presents les anàlisis del fet nacional i lingüístic al País Valencià, especialment a partir del camí obert per Joan Fuster. I al cap dels anys, per primera vegada en la història, hi hauria organitzacions catalanistes amb implantació a banda i banda del Sénia, a banda i banda de l'Albera i a les Illes. La modernització va implicar també uns símbols nous, tals com l'estelada roja, que més endavant vindrien reforçats per consignes pròpies com ara visca la terra, fora les forces d'ocupació, ni França ni Espanya, països catalans. En el moment de la transició es va fer més necessari encara reforçar aquesta identitat pròpia del moviment, atès que l'antifranquisme unitari es desmobilitzava, es disgregava i es desarticulava. Entràvem en l'època del desencís.
Finalment, ja en temps del Moviment de Defensa de la Terra, l'MDT, una altra bona visió de l'independentisme serà la proposta de la unitat popular, que permet aglutinar els interessos i les lluites de les classes populars en un moment de dispersió de la classe obrera propi dels canvis neoliberals. Una idea, la de la unitat popular, amb la qual tindrà molt a veure el cunyat d'en Carles, Antoni Leixa. Amb el temps, la combinació de la unitat popular amb el moviment de ruptura democràtica per la independència, de caràcter més interclassista, serà un dels debats més importants de l'esquerra independentista i arribarà als nostres. Per mi, compartir militància amb gent com en Carles, que les ha viscut de tots colors i, malgrat tot, no s'han rendit, que s'hi van implicar quan l'horitzó era llunyà i el camí costerut, que ho han donat tot sense esperar res a canvi. Per mi, dic, és de les coses que més m'enorgulleixen, perquè n'he après el valor de la continuïtat i del compromís militant, i perquè m'ha vacunat contra l'adamisme, és a dir, la idea de creure'ns els primers i els més especials. Un bon antídot contra el derrotisme imperant. No estem tan malament i el que cal és arromangar-se. Jo crec que una de les teves grans virtuts i apostes ha estat el d'unir persones i idees, com ho vas fer amb l'IPC, amb l'MDT, amb el Poble Lliure, mantenint sempre aquest compromís amb el país. I en aquests moments coincidim tot, en aquest cas, el Poble Lliure, i com un element més de la unitat popular i la manera de completar la necessitat de treure'ns de sobre l'estat espanyol i les seves lleis i les seves maneres de fer. En Carles Castellanos és bàsicament la perseverància, la tenacitat, la capacitat durant tota la vida de picar pedra i de fer-ho amb rigor, de fer-ho amb capacitat de coneixement, de fer-ho amb ciència. En Castellanos, per molts que som una mica més joves que ells, va ser un far que d'alguna manera ens va ajudar a posicionar-nos políticament amb una defensa insubornable del país. Si haig de destacar una cosa més que en Carles, una qualitat, és per mi la millor que té, que és la perseverança. La perseverança i de lluitar per aconseguir les coses. L'he après d'ell. Moltíssimes gràcies, Carles. Ets un gran home. Recapitulem des de l'emoció més sentida. I pensem-hi. L'objectiu de la independència, el caràcter de classe d'aquesta lluita, l'àmbit dels països catalans, la falsa via autonomista o la proposta de la unitat popular, podem dir que van ser visions que han resistit al pas del temps perquè són sòlids. Vol dir que totes les idees van néixer ja per efectes immutables? Sabem que la política no funciona amb veritats revelades, sinó que pretén el que val i, concretament, és cal anàlisi concret de la situació concreta. Algunes d'aquestes propostes poden ser superades fruit de nous esdeveniments, la crítica a l'autonomisme roman, més encara ben viscut el 2017, però també és cert que aquests espais d'autogovern, i en particular l'educació i els mitjans de comunicació públics, han suposat un reforç de la catalanitat. De la mateixa manera, és evident que la idea dels països catalans necessita repensar-se en clau confederal. Com totes les idees, han anat madurant amb el temps, ignorant que les nostres idees d'avui són fruit d'haver contrastat amb la realitat les idees precedents. Faria de nosaltres uns sectaris, segons la definició que en va fer Marx, de que aquell que pensa que abans d'ell només hi era ignorància i tenebres. No idolatrem, per tant, a cap visionari. Però sí que admirem la seva visió, i la d'en Carles i la dels que l'han acompanyat al capdavant de l'independentisme. I vull afegir 3 qüestions, i amb això ja acabo. La primera és que ho van fer tot a contracorrent. Eren 4, però això no els va desistir. 4 reuixats, podríem dir. Perquè parlar d'independència o de socialisme o de països catalans era de reuixats, tot i que a vegades encara ho sembla. Sort en tenim, per tant, dels arreuixats. Proclamar, per tant, que existim. Proclamar el poble català. Proclamar la voluntat de governar-nos, de superar l'actual sistema socioeconòmic i relacionar-nos i realitzar-nos en el socialisme. No hi renunciem. I fer-ho a través dels temps i superar les adversitats. En Carles també ens ha obligat a lluitar contra dogmes de fe, a fer del lliure pensament una clau que obre un estil determinat de militància, a fer de la raó la base principal del nostre combat contra la foscor i l'obscurantisme, republicanament i laicament.
a tenir les contradiccions clares per treballar-les i no renunciar-hi, i a no deixar ningú al costat. Ningú al costat. Bé, l'ocupant espanyol i francès sempre ens havia deixat clar que això sempre se l'havia de deixar al costat, combatre'l, confrontar-lo i superar-lo. És així, i és això, en Caste. En Caste és en Caste, és un de molts, és un dels nostres, és aquell que sempre hi és. Ser-hi ha estat allò més important. Gràcies per ser-hi sempre, Carles. Moltes gràcies. És capaç de convèncer, d'escoltar, i des d'aquesta resistència, jo crec que és una cosa que ens ha sabut transmetre a la majoria de gent que podem considerar que és el nostre pare polític, juntament amb la Teresa, i han estat els referents de l'independentisme combatiu des de sempre, això diria, no? Per mi pocs més n'hi ha amb tanta resistència i amb tanta capacitat. Podria dir moltes coses. Només destacaré la serena tenacitat d'en Carles per la formació de joves compromesos amb la llibertat de Catalunya. I ho sé perquè el conec. Hola, Carles. Jo voldria agrair-te la teva persistència tossuda en mantenir la flama dels Països Catalans, el nostre gran àmbit de convivència y el futuro més bonic que podem somiar com nació. Las virtudes que desde mi punto de vista acompañan la vida militante de Carles Castellanos son para mí tres fundamentalmente: el compromiso humano, político y militante, la coherencia entre sus ideas y su vida y la perseverancia, porque cabe recordar que los movimientos de liberación nacional no están forjados por sprinters, sino por gentes que estamos acostumbrados a hacer largas maratones. Les idees no viuen sense organització, va dir Gramsci, i per això l'obligació de qualsevol revolucionari, a banda de somiar amb un futur diferent i millor, és organitzar la força social necessària per obrir-li camí. Un reguitzell de sigles acompanyen la trajectòria militant d'en Carles. Són el resultat d'haver viscut un període agitat, de canvis accelerats, amb la necessitat de crear tot un nou moviment que arrelés en el poble català. Però hi va haver una època en què fins i tot aquesta paraula, independentista, era evitada pels que aspiraven a la màxima sobirania, perquè semblava impossible assolir majories amb una definició tan contundent, sense matisos, de l'objectiu. El règim, els hereus del franquisme, també en tenien la contundència nítida d'aquest horitzó, i per això, el 1982, van empresonar en Carles i altres 5 militants independentistes, entre els quals la seva companya Teresa, per anar a la manifestació contra la LOAPA amb una pancarta on hi posava únicament i en lletres ben grosses independència. El passant va ser necessari per modernitzar el nacionalisme català. El passant provisional per radicalitzar i diferenciar el projecte respecte a un antifranquisme que ja començava a desmuntar-se pels propis antifranquistes. També dones independentistes. En aquells primers moments van ser moltes les dones que tenien responsabilitats en el moviment, les que ja hem esmentat, com les germanes Eva i Blanca Serra i la Teresa Letxa, però també moltes d'altres, com l'enyorada Maite Carrasco. Un dels fruits d'aquesta confluència va ser el naixement del Moviment de Defensa de la Terra, organització que va resultar clau per mirar d'enquadrar tota una nova fornada d'agitadors independentistes, de mocador negre i actitud insurreccional. L'MDT va complir part d'aquesta missió, però va ser impossible canalitzar tota l'efervescència i va acabar escindint. Pel camí es va posar la llavor del que més endavant seria la CUP, una aposta per fer madurar el moviment, sumant a l'agitació una nova dimensió, la lluita institucional. Que avui existeixi una organització com la CUP, hereda de la tríada independència, socialisme i països catalans, i que ha fet arribar la lluita institucional més enllà dels ajuntaments, o que existeixi un moviment de masses independentista que s'ha concretat en els moments àgils en l'ANC. És perquè en algun moment algú n'ha posat la primera pedra. Amb els anys, l'herència del PSAN, l'IPC i de l'MDT l'ha recollit Poble Lliure i Edicions del 1979 vetlla per la divulgació de tota aquesta tradició de la Revolució Catalana. En conclusió,
Crear organitzacions de tota mena, no tan sols partits per presentar-se a les eleccions, sinó estructures de base i eines per intervenir en totes les esferes de la societat. Dotar-les de quadres i de militància i de mecanismes interns de debat, decisió i direcció que els permetin ser útils als seus objectius. Tot això són habilitats que cal tenir. La lluita en l'àmbit sindical, feminista o ecologista necessiten encara de molta presència d'independentisme, sense oblidar-nos que cal una nova estratègia per tal que la lluita dins les institucions vigents no sigui un cul de sac. Una institucionalitat pròpia i un moviment d'acció que reculli el millor de la tradició de resistència i desobediència del país. Les idees i els somnis també volen organització. I ella ens ha ensenyat que la lluita continua, malgrat totes les adversitats que l'enemic puguem posar-nos. I aquesta ensenyança no és quantificable, és una immensitat que ens ha ensenyat el Carles Castellanos i per la qual jo crec que tot el moviment d'alliberament nacional ha d'estar molt, molt agraït. El resultat d'aquesta simbiosi és el que l'ha convertit en un referent nacional que cada dia es creix i continuarà creixent per molt de temps. Ell sempre ha pres les decisions més compromeses del nostre moviment i del que és fonamental, sempre ha encertat. El seu exemple és el millor consell que ens pot donar. Crec que en situacions extremes, en Carles ens recomanaria sempre mantenir la capacitat de reflexió. Ens aconsellaria no actuar en calent i ens demanaria compromís. Perquè la nostra lluita és una lluita col·lectiva que necessita el compromís de totes i tots. En una situació de dificultat, jo crec que el Carles faria una sent. Primer, avaluaria la situació, les possibilitats, i on sent la determinació, seríem 2,7 sempre. Perquè el Carles no es rendeix, ni ara ni mai. Vaig felicitar el Lluc Salelles i em va contestar: sense el Letxe no seríem aquí. Com tampoc seríem aquí sense el Cala, sense l'Eva, sense la Mai Carrasco, sense el nostre amic l'El Palou, entre d'altres. La vida d'en Carles, ja ho heu dit tot, sempre ha estat un seguit de treball, de lluita i de perseverança. Carles, crec que ens diries que tot està per fer i que tot és possible sempre i quan siguem capaços de destriar el gra de la palla. Ens recomanaries de continuar formant-nos, de contribuir a la intel·ligència col·lectiva, que ens ha de permetre o ens ha d'ajudar a no perdre's en disputes estèrils, a no deixar-nos entabanar per cants messiànics ni promeses partidistes o electoralistes. Establir una estratègia comuna que ens permeti assolir els objectius de justícia social i alliberament nacional i de gènere que el nostre poble necessita. Estic segur que en un moment com l'actual, ple de reptes i d'amenaces a la nostra llengua i a la nostra llibertat individual i també col·lectiva, en Carles seria el primer en aixecar-se de nou i seria el primer a convidar-nos, no amb paraules, sinó amb el seu exemple, posant-se al capdavant per reprendre la lluita per la plena llibertat dels països catalans. Parlo aquí des de Portugal. Imagino que l'homenatge és per la teva tasca d'activisme i jo aquest 25 d'abril vaig sortir al carrer a veure com es vivia el dia des de la capital i veia que hi havia molta gent que es veia que ells ho havien viscut la revolució i no se'ls veia tan orgullosos ni tan amb una sensació de satisfacció, sinó potser la gent que més consciència tenia de que la feina no estava acabada, no? I que s'ha de seguir. Només amb aquestes paraules volia manifestar el meu agraïment, la meva gratitud als organitzadors d'aquest magnífica mostra de solidaritat i també per mi de fraternitat revolucionària, que és molt important. I al mateix temps, com s'ha dit també, agrair totes les persones que no poden ser aquí i que mereixerien un homenatge també
i tota la gent que, com els presents i com molts altres, han permès avançar l'independentisme fins al moment actual. Especialment volia agrair públicament la funció i el paper que han tingut sempre la família, l'entorn més pròxim, perquè la gent no sap o no ho pot tenir clar o està amagat que les persones més pròximes pateixen la repressió tant o més que els que la rebem en primera instància. Per tant, per ells la nostra gratitud. I per acabar només deixeu-me dir un sentiment que fa temps que volia expressar, que és que estic molt i molt orgullós de pertànyer al poble català, a les seves classes populars catalanes, perquè pel que he observat i estudiat és un poble que rebutja la injustícia i rebutja també la desigualtat. I això m'enorgulleix i em fa sentir molt identificat i em dona esperances perquè amb aquestes característiques crec que serem un poble lliure ben aviat. Moltes gràcies. Visca la terra. Però a casa tot era foscor fins que obrint el finestró